Bona tarda, em dic Jordi. Hola, bona tarda, em dic Omaima. Us explicarem aquest experiment que es titula Taronges nedadores i taronges submarines. Els materials són una taronja amb pell i una taronja sense pell i una caixa plena d'aigua. Primer fiquem la taronja a l'aigua. Surarà o no surarà? No! Sura o no sura? Sura! I aquesta surarà o no surarà? No! La pell de la taronja està plena de forats petitíssims i només es poden veure amb un microscopi. I per això fa que la taronja sigui menys densa i floti. Si li traiem la pell, la taronja pesa menys, però és més densa i s'enfonsa. La pell és com si fos un flotador.